Gràcies. La veritat és que no sé ben bé què dir ara, després d'aquesta meravellosa presentació, és poc el que puc dir. En qualsevol cas, agrair molt a la Roser la presentació que ha fet, agrair també a la Fundació Ernest Lluch, al Ferriol i al Jordi la deferència que van tenir, perquè aquest acte s'hauria d'haver fet el dia 10 de gener, però no es va poder fer, i el fem avui. Així que, aniré ràpid amb el que vull dir, que és poc, i bàsicament volia dir que aquell llibre, que una mica ja ho ha dit la Roser, va començar a perfilar-se mentre escrivia la meva tesi doctoral, que, com ha dit, es dedica a l'estudi de l'esclavitud a la ciutat de Barcelona durant el regnat de Ferran II. Un dels meus interessos, en el decurs de la recerca de doctorat, havia estat mirar d'aclarir quines van ser les vies de bastiment de les que se servia la ciutat catalana per tal d'absorbir el miler i mig d'esclaus, poc més o menys, que arribaren als seus carrers i places. I especialment m'interessava indagar, pel context històric en el que havia centrat la tesi doctoral, sobre les connexions que mantingué Barcelona amb les xarxes comercials nascudes durant l'expansió europea per les costes atlàntiques del continent africà. Val a dir, però, que aquesta temàtica no era nova, o no ho era del tot. Fa més de 60 anys que Josep Maria Madorell donà a conèixer alguns pocs documents conservats a l'Arxiu Històric de Protocols de Barcelona que assenyalaven vers una possible vinculació dels homes de negoci catalans en el que podem anomenar revolució comercial atlàntica, és a dir, el procés d'expansió, colonització i organització econòmica dels territoris d'ultramar, tant al continent africà en un primer moment com a l'americà després. Van passar més de 40 anys, però, perquè Maria Teresa Ferrer i Mayol recollís el relleu deixat enrere per Josep Maria Madorell, anotant amb més criteri, ara sí, que, contràriament a la imatge dibuixada per Jaume Vicenç Vives d'una classe mercantil incapaç de recuperar-se de les greus conseqüències de la Guerra Civil catalana, la iniciativa comercial dels mercaders barcelonins els dugué a explorar nous àmbits d'actuació professional als nous centres de negociació creats a les costes atlàntiques andaluses. D'altra banda, no deixa de ser sorprenent que hagi estat la historiografia castellana, i especialment els treballs d'Enrique Ote, Juan Manuel Bello León i Roberto Aznar Vallejo, entre d'altres, com ha comentat la Roser, la que hagi posat de manifest la importància dels comerciants catalans en el procés d'organització i articulació de la primera economia atlàntica, tant a la Baixa Andalusia com a les Illes Canàries. Així doncs, tan sols quedava enllaçar aquestes dues tradicions historiogràfiques, l'encetada per Madorell i continuada per Ferrer, d'una banda, i la treballada des de l'àmbit castellà, de l'altra, i donar-li la coherència necessària per tal de comprendre un procés complex però alhora sumament interessant. Partint de les notícies contingudes en tots aquests treballs, aquell llibre, doncs, ha volgut ampliar la perspectiva d'anàlisi tot incorporant documentació inèdita, tant catalana com castellana i canària, per tal de completar un quadre el més ric i complex possible que reflecteixi la participació catalana a les xarxes de la primera economia atlàntica. Moltes vegades no sabem on ens portarà la recerca històrica, i aquell llibre no és pas una excepció. Partint de Barcelona, el primer port sabia que havia de ser l'Andalusia atlàntica, com havien assenyalat Josep Maria Madorell i Maria Teresa Ferrer, però és ben cert que no esperava que Canàries acabés constituint una de les més importants àrees econòmiques en què els catalans desenvoluparen els seus afers comercials i també polítics. I la sorpresa fou encara més gran, si més no per qui diu aquestes paraules, quan vaig poder comprovar que les relacions entre Barcelona, Andalusia i Canàries s'estengueren més enllà de la península ibèrica i les costes africanes, creant l'oceà Atlàntic, arribant fins a les illes del Mar Carib i terra ferma. Per acabar la meva intervenció, que se suposa havia de ser breu, i espero que així sigui, només em queda el que sens dubte és la part més important en tota presentació d'un llibre. Un llibre, però, del que potser ja hem parlat massa, i que no hauria estat possible sense els consells de qui ha estat la meva directora de tesi, la Roser Salicru, a la qual li agraeixo molt tota la feina feta junts durant aquests darrers anys, i dir que va ser també la seva directora de tesi, la Maria Teresa Ferrer i Mayol, amb la qual vaig poder tenir infinites converses sobre aquesta temàtica que em van ajudar a poder perfilar millor el llibre. Així mateix, les correccions i les indicacions bibliogràfiques de la Rosa Lluch han estat fonamentals, com també ho ha estat el seguiment que alguns amics del Departament d'Història d'Amèrica de la Universitat de Barcelona han fet de les meves recerques. El meu agraïment també a la Fundació Ernest Lluch per haver cregut en aquest projecte i haver-ho fet possible, i molt especialment al Jordi Ferrer per la seva infinita paciència i les hores extra que em temo li he obligat a fer. Però res hauria estat possible sense el recolzament dels meus amics, dels meus pares i del meu germà Lluís, i especialment de la companyia de la Nica en aquell llarg viatge que ens ha dut a mars inexplorables durant poc més de 2 anys.
Moltes gràcies.